Si un valencià arriba a sa casa un dissabte abans de les 3 del matí, i si no ha eixit només que a sopar. Això no compta com a eixida, I si eres faller, te quiten punts del carnet de faller per vindre abans... Sí o no? Vale. Mira, jo he tancat bars, jo he tancat locals, jo he tancat pubs, jo he tancat locals d'ambient. Que tu dius, però si tu eres heterosexual, ja, però un valencià veu escrita la paraula ambient i entra. Si les falles són 4 dies. Una polla. Con perdó, però no, les falles és tot l'any, nena. És tot l'any. Com el meló, tot l'any. A la Fallera Major. En la primera equipació també de la Fallera Major, en tot el que porten, perquè ahir porten, nena, que porten ahir tantes capes ahir. El cancan, el quinquín, el concón, el cuncún, el porten tot. Sí. Va arribar el president de la Falla, la va traure de la foguera, li va llevar tot el foc del cos i així s'inventà el ninot indultat.